Què tal, com esteu? Benvinguts a Degà TV. Ja hi tornem a ser després de 2 caps de setmana sense futbol, gairebé un mes sense futbol de la tercera divisió. Doncs ja hi tornem a ser. Som aquí, a l'estadi municipal Palamós Costa Brava. Per què? Doncs perquè l'equip de Jordi Martínez torna a tenir un compromís de Lliga. Avui, a partir de les 8 del vespre, avui dissabte 4 d'octubre, el Palamós s'enfronta, atenció, el segon classificat, la Unió Esportiva Rubí, un equip que encara no sap què vol dir perdre. Per tant, un compromís, sens dubte, molt difícil, el que tindrà avui el Palamós Club de Futbol. Ja tenim les alineacions i és la primera informació que volem donar als nostres telespectadors. És la següent. Atenció, Jordi Martínez aposta per tercera vegada consecutiva pel mateix 11 titular. És el format per Bayona a la porteria, amb el 2 Elias Martí, amb el 3 Cano, amb el 4 Javi Morales, amb el 5 Eduard Subirana. Atenció amb aquest home que avui jugarà el partit número 92 com a titular. Amb el número 6 Jordi Matamala, amb el 8 Manga, amb el 7 Cristian del Moral, amb el número 11 Marc Medina, amb el 10 Axel i amb el número 9 Sergi Arimany. Aquest és l'11 del Palamós Club de Futbol i a la banqueta hi trobem aquests 5 homes. Atenció perquè avui podria debutar com a jugador groc i blau Javi Calvo, el defensa central del Palamós Club de Futbol, que es va trencar la clavícula en el partit amistós de pretemporada davant del Llagostera. Al costat de Javi Calvo, Dani Castilla, Amos Gasca, Herrera i Moja. Anem a conèixer també quin és l'equip que presenta l'exentrenador del Palamós Club de Futbol, Julià Garcia. És el format per aquest Miguel Ramos, jugador que ha jugat amb la selecció catalana amateur UEFA aquest passat mes de setembre. Amb el 2, Aitor. Amb el 3, David López, també internacional amb Catalunya. Amb el 4, Guillem. Amb el 5, David Fontanils. Amb el 6, Adri Díaz. Amb el 7, Ferran Vila. Amb el 8, Carricondo. Amb el 9, Boris. Aquest davanter, autor de 3 gols i també un jugador que va seleccionar el míster de la selecció catalana amateur UEFA, Toni Almendros, amb el 10 Roger i amb el número 11 Pla. Doncs aquesta és la prèvia que, com sempre, us oferim aquí a Degà TV. De moment, poca gent a la tribuna del municipal Palamós Costa Brava a explicar-vos també que el Palamós va començar malament la Lliga, ja ho saben, va perdre el conjunt palamosí els 3 primers partits, però ara atenció perquè després de perdre els 3 primers partits de Lliga ara es troba en bona disposició d'enllaçar 3 victòries, i és que el Palamós va guanyar 2-1 davant del Prat i abans de marxar de vacances es va imposar per 1-3 al camp de la Pobla de Mafumet. Però atenció perquè l'empresa no serà gens fàcil. Ja hem explicat que el Rubí és segon a la classificació, és el màxim golejador del grup 5è de la tercera divisió amb 11 gols, juntament, això sí, amb el Vilafranca. I a més també és un dels 3 únics equips que encara no ha perdut cap partit en el que portem de Lliga, en aquestes 5 primeres jornades de Lliga, juntament amb el Cerdanyola i l'Europa. Un Rubí que de moment ha guanyat 3 partits, va guanyar 3-0 al Figueres, també 2-3 a Castelldefels i es va imposar 0-2 a l'estadi del Sabadell B. I els altres 2 marcadors són empats. 1-1 va empatar a casa a Can Rosés davant del Masnou i en l'últim enfrontament també va empatar, en aquesta ocasió 2-2 davant del Vilafranca. Però per saber més coses del Rubí, de tota la prèvia, el que farem nosaltres és marxar cap a la gespa perquè ja tenim el nostre company Javi Bujer amb protagonista. El primer d'ells és Jordi Martínez, el tècnic del Palamós. Endavant, Javi. Bé, moltes gràcies, Ramon. Molt bona tarda, amics de Degà Televisió. Doncs sí, tenim al costat el tècnic del Palamós Club de Futbol, en Jordi Martínez. Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Com veus el partit d'avui, Jordi? Doncs bé, un partit després de 2 setmanes de no jugar, amb moltes ganes que arribés, mono de futbol. Penso que l'equip arriba molt bé, en bones condicions i esperem fer un bon partit. De lesionats, recuperem algú avui? Podríem recuperar... Estan tots a punt. Disponibles. Sí. També s'acosta una setmana complicada, partit entre setmana, dissabte que ve. Com ho veus, això? Bé, complicat perquè els equips de tercera, a nivell físic, jo penso que no estem del tot preparats per jugar 3 partits en 7 dies o en 6 dies i res, hi ha molta gent que treballa, gent que estudia. Setmana complicada davant del Peralada, que en aquests moments va líder, davant de l'Europa que té la plantilla que té, amb el pressupost que té, i avui davant d'un Rubí que encara no ha perdut i que és el màxim golejador de la categoria. O sigui que setmana maca de jugar contra bons equips, aviam a quin nivell estem. Moltes gràcies. Vale, a tu.
Molt bé, Ramon, doncs de moment és tot aquí de la gespa, te tornem a la connexió i si hi ha alguna entrevista més te toquem. Merci. En directe des de la sala de premsa del municipal Palamós Costa Brava, som al costat del tècnic del Rubí, ex-míster del Palamós Club de Futbol. Som al costat de Julià Garcia. Primer de tot el felicito perquè, com a mínim, a l'espera del que passi demà, són els nous líders de la tercera divisió. Felicitats. Gràcies, bueno, líders. Per allà demà va adelantar una jornada que vence a dimecres. I, bueno, suposo que va guanyar, em sembla que 4-1. Llavors són els que van primers, però bueno, allà estem nosaltres, segons, de moment. Parlant del partit d'avui, 0-2, potser com més apretava el Palamós a l'inici de la segona meitat, el 0-2 ha estat una clatellada, un cop dur pel Palamós, no? Per l'intent aquest d'empatar. Jo crec que la primera part ha sigut nostra, hem sortit molt bé, els hem pressionat molt a dalt que ells no poguessin fer el seu joc perquè tenen jugadors de molta qualitat, ho havíem treballat durant la setmana i bueno, ens ha sortit bé. Tenien ells problemes per sortir la pilota, llavors i pràcticament ens han arribat només amb la falta de l'Albert. Nosaltres, a part de fer el gol, hem arribat més, hem tingut més ocasions, hem tingut domini i hem arribat al descans i amb el gol aquell, que jo crec que era merescut per la labor del Rubí. Després a la mitja part hem parlat que ens passaria una cosa d'aquestes perquè aquest equip es desperta. El Palamós té un equip
de molta qualitat, i arriba un moment doncs, que durant el partit hi ha una fase que és al revés, i ja ha sortit així. Com analitzes, com valores aquesta derrota del teu equip? Amb dos factors, jo diria, amb dos moments puntuals ha marcat el Rubí, just abans del descans, després de la primera part sense ocasions, i just quan vosaltres estàveu creant més ocasions i estàveu posant setge a la porteria de Miguel Ramos. Us fan el 0-2. Primer de tot, felicitar els jugadors. S'han deixat l'ànima en el camp, el primer de tot. En segon lloc, penso que ha sigut un partit... La primera part penso que ha estat igualada, potser el Rubí sí que és veritat que només comença ha tingut un xuc creuat del Ferran i sí que potser la primera part ells han estat una mica per sobre, però jo crec que la segona part penso que ha sigut nostra, no? Penso que ha sigut nostra, hem anat a pel partit, hem generat ocasions per dintre, ocasions per fora, centrades, i quan el partit estava per l'1-1, que jo penso que hagués canviat la cosa, ha vingut el golaç d'en Ferran, crec que en Ferran ha sigut, no? El Díaz, Adri Díaz. L'Adrià, doncs bueno, ha sigut un... i el 2-0 ens ha matat. Jordi, suposo que el camí a seguir són els 15 minuts de la segona meitat, no? Que és quan hem vist un molt més intens, més ofensiu. No, tot el partit, tot el partit. Sí que és veritat que els primers 9-10 minuts no hem entrat, hem estat una mica dispersos, però a partir d'aquí jo estic content. Sí que la primera part ha sigut un partit de tu a tu, amb un equip que no ha perdut, que és el màxim golejador de la categoria, que va segon classificat. Penso que hem sigut un partit igualat, de tu a tu, i la segona part l'equip jo penso que hem sigut superiors. Ara potser és fàcil opinar, Jordi, perquè a tot el passat sempre es veuen les coses més clares, però potser aquesta aturada sí que ens ha anat malament, no? Sí, si mirem a nivell de resultats, sí. Jo ja dic que la competició és el que et marca, són els punts, el que et donen, però el termòmetre de l'equip és el dia a dia i avui aquí jo penso que han demostrat que som un molt bon equip. Has repetit per tercer partit consecutiu, l'11. Això vol dir que ja has trobat pràcticament l'engranatge a l'equip. O no és significatiu aquests 3 partits que han jugat els mateixos inicialment? Bé, veníem de 2 victòries consecutives, penso que 2 victòries i amb bon joc i fent bé les coses, llavors els jugadors mereixen la continuïtat, no? Avui, tot i perdre, continuo pensant que han fet molt bon partit. Ha entrat Javi, Elias amb targeta, l'he vist una mica més cansat i ha entrat Moja per Medina perquè també ha fet un treball molt gran durant tot el partit i pensava que amb Moja podríem arribar més per fora. Mister, aquí, la lectura, com hem comentat, podria ser que l'equip ha merescut més del que, sobretot a la segona part, s'ha acabat veient. Sí. El tema del futbol és que no és el que et mereixes, no? És el que tens i el que et guanyes. Però sí que és veritat que nosaltres analitzem moltes més coses i hi ha maneres i maneres de perdre. Jo penso que avui, és que ja et dic, he començat felicitant els jugadors perquè s'han deixat l'ànima en el camp i a part, no només l'ànima, sinó que en futbol. Que això encara és més important i més gratificant. Una última per la meva part. Veniu de 2 victòries seguides, ara la ratxa queda tallada, queda esquinçada. Com afronta ara una setmana o 2 partits venint d'una ratxa que s'acaba d'acabar? Pues igual, preparant bé el partit de dimecres contra l'Europa, que recuperin bé tots, que han treballat molt i anar al camp de l'Europa a buscar 3 punts. Sí. Parlant de l'Europa, deia que tenia una última, però si m'ho permeteu m'allargo una mica. Parlant de l'Europa, segurament sigui a priori l'equip rival a batre aquesta temporada. Com valores l'inici de campanya dels de Pedro Dolera? Parlar de l'Europa ja ho he dit abans, no? Tenim una setmana que ve el líder, avui hem jugat contra un equip que no havia perdut i anem davant d'un equip amb un pressupost i amb uns jugadors que tots ja sabem com és, no? Porta 2 play-offs seguits,
bé, dificultats, tindrem dificultats, però confio en el treball que estem fent i també anar al camp de la Pobla era complicat i rebre aquí al Prat que no havia guanyat cap partit, doncs també era molt complicat i vam treure 3 punts. Llavors anirem amb tota l'ambició del món a intentar guanyar el partit. El Rubí és el millor equip que us heu enfrontat fins ara en aquestes 6 jornades? Ho qualificaries així? Possiblement, sí. I el veus a dalt? A la Sí, aviam, la temporada és molt llarga, però sí que és veritat que després de 6 jornades no haver perdut diu molt, diu molt. L'any passat també van estar així, al final van acabar caient, però sí, un equip fort, amb bons jugadors, que et posa dificultats. Jordi, avui ha debutat Javi Calvo, primer com l'has vist, i després si Cristian Benzal podria entrar a la convocatòria per dimecres o per dissabte davant de la Peralada, i ja per últim també, diu que l'infermeria de la tens buida, benvingut problema per tu, no? Que podràs escollir i hauràs de fer tan difícil pels entrenadors de deixar gent fora. Sí. A Javi l'he vist bé, normalment juga central, però també pot jugar de lateral dret. Penso que ha complert bé els minuts que ha jugat. Tema Benzal, com qualsevol altre jugador de la plantilla, com Gerard, com Amos, com Adrià, com qualsevol dels que avui no ha disputat de minuts o no ha anat a la convocatòria, exactament igual. Compto amb tots i després el que tu has dit, escollir 16 que vagin convocats i 11 que tinguin que jugar. Per últim, ens pots fer una valoració prèvia d'allà al partit de dimecres, com ho veus? Desplaçament molt difícil i complicat, com abans deies, al camp de l'Europa. Sí. Primer de tot recuperar la gent, que descansin bé, que arribin bé al partit i a partir d'aquí, ja et dic, un partit complicat, l'Europa sobretot, ja no només a casa seva, sinó en el nou Sardenya, no fins on estava jugant ara, és un equip molt complicat, que costa treure punts d'allà, però aquí està el repte, no? Aquí està el repte i aquí està la il·lusió per anar allà i agafar aquests punts. Molt bé, gràcies. Molt bé. Doncs les paraules de Jordi Martínez en un instant. Doncs malauradament no ha pogut ser, el Palamós no ha enllaçat la tercera victòria consecutiva i l'equip de Jordi Martínez ha perdut davant del Rubí per 0-2. En 2 gols que ha marcat l'equip barceloní en moments psicològics. El 43 de la primera part feia el 0-1 i el 24 de la segona meitat el conjunt entrenat per l'exentrenador del Palamós, Julià Garcia, feia el 0-2. Aquest 0-2 tallava les ales a una possible remuntada de l'equip palamosí. Tot i això, la bona imatge ha estat important. El Palamós ha tingut ocasions, sobretot en els primers 15 minuts de la segona meitat. I, Javi, hem d'explicar també que avui hem caigut davant d'un equip que ara mateix suma 4 victòries i 2 empats, és a dir, que no ha perdut cap partit en el que porta la Lliga, i a l'espera del que faci demà al Peralada, ara mateix el Palamós ha caigut davant de l'actual momentani líder de la tercera divisió. Javi, tu no sé com ho has vist, però és una llàstima, això d'haver acabat amb aquestes 2 victòries que portàvem. Una llàstima, sí. Jo crec que l'equip ho ha intentat, la veritat és que sí, però bueno, no ha pogut ser. Trobo també una cosa molt important, que Javi Calvo hagi pogut debutar, també una cosa molt important, la infermeria lliure de lesionats, o sigui que a pensar en Europa i deixar aquest partit i ja pensar en el pròxim partit. Crec que és important. Sí, a veure si hi haurà alguna cosa a veure amb aquesta aturada de 2 caps de setmana sense futbol. La veritat és que la dinàmica era molt positiva, potser sí que ara és fàcil i és oportunista dir que l'aturada ens ha anat malament, però és cert que el Palamós portava una embranzida important amb aquestes 2 victòries seguides, 2-1 davant del Prat i 1-3 a la Pobla de Mafumet. Però bé, ara en qüestió de pocs dies, dimecres, davant de l'Europa, el Nou Sardenya, a partir d'un 8:45. Nosaltres farem la prèvia, Javi, vindrem el dimarts aquí a saber l'última hora del Palamós Club de Futbol, i atenció també, que sàpiga tota la gent que mira Degà TV, que el dissabte vinent, a les 8 del vespre, primer derbi de la temporada, ens visitarà el Peralada, un equip que ho està fent molt bé i que potser ens visitarà, no ho sabem encara, com a líder de la tercera divisió. Per tant, torna al futbol d'aquí a pocs dies, Javi. Esperem que sí. Esperem que sí i esperem que tot funcioni bé i, com ha dit Arimany, que tinguem els 6 punts
a final del dissabte i tot aniria perfecte. Molt bé, doncs només ens queda dir que esperem comptar també amb la vostra atenció aquests propers dies. Recordin que dimecres ja tindran la prèvia d'aquest Europa-Palamós. Esperem que sigui la primera de moltes victòries seguides del conjunt de Jordi Martínez. Molt bé, fins aviat. Fins aviat.